A la següent imatge podem veure dos orgànuls molt importants. El reticle en doble matiz rugós que conté ribosomes a la seva superfície i l'aparell de Golgi. Aquests dos orgànuls intervenen a la formació d'orgànuls vesiculars com a lisosomes. Anem a veure una animació d'aquest procés. En primer lloc, els enzims que formaran part dels lisosomes se formen en el reticle endoplasmàtic i són transportats cap a l'aparell de Golgi. Una vegada allà, són modificats i activats i formen vesícules que contenen aquests enzims digestius ja preparats. Aquests lisosomes poden intervenir en processos de digestió de partícules que s'han interioritzat per endocitosis o també poden intervenir en la renovació d'orgànuls cel·lulars per destrucció d'aquests orgànuls per fusió amb els lisosomes.